Aquests estudis són un postgrau universitari d'especialització del pensament d'un psiquiatre suís que es deia Carl Gustav Jung, el fundador de lo que s'ha anomenat després psicologia analítica o psicologia de les profunditats en l'àmbit del psicoanàlisi. Resulta que per Carl Gustav Jung els símbols són transformadors d'energia, tenen un potencial de transformació personal i en la mitologia trobem il·lustrat el funcionament dels grans patrons de la conducta humana. Per tant, per Carl Gustav Jung, l'estudi de la simbologia i la mitologia és essencial. I en aquest postgrau doncs, volem facilitar l'estudi d'aquests dos àmbits que s'uneixen.